aquesta coalició és una coalició compromesa amb la gent jove, on la gent jove és protagonista i on els problemes de la gent jove són prioritaris. Jo sé que estem en unes eleccions on el que volen és que aquesta generació, que té una expectativa vital pitjor que la dels seus pares, el que faci és resignar-se, conformar-se, dir que ja li va bé, precarietat, inestabilitat, contractes temporals, manca de perspectives vitals. El que volen és que aquesta generació digui sí, amén, que es quedi a casa, que es quedi resignada, que es quedi sense fer absolutament res. Però jo crec que precisament quan la política correm el risc que continuï passant de la gent jove, l'últim que podem fer és que la gent jove passi de la política. Que cal transmetre al màxim al conjunt del territori i a la seva gent que aquestes dues són les opcions que tenim al nostre país. Una majoria plural d'esquerres amb un major pes de l'esquerra roja i verda o una majoria conservadora. Però més enllà d'una configuració d'un nou govern, en juguem el futur. En juguem un model social, un model ambiental i també un model d'estat, les relacions entre Catalunya i Espanya. I això afecta el conjunt dels 7,5 milions de catalans i catalanes, els 5,300,000 homes i dones que tenen dret a vot el dia 28 de novembre, però si afecta algú en especial és a la gent jove.